la guia educativa 2015-2016, eh, entre altres novetats, està per una banda l'edició dels cartells i els díptics per tal de facilitar la, la informació a tota la comunitat educativa i a més n'hi ha 17 activitats noves, eh, entre altres eh, dels programes de sostenibilitat ambiental, medi ambient i agricultura, respecte a la promoció cultural i esportiva, Tenim eh, la volta en bicicleta per les ermites, també el, les dues campanyes de teatre escolar, que, eh, una de Titelles i l'altra de teatre infantil, la visita guiada al Museu de Tecnologia i respecte a l'àrea de serveis a la ciutadania, tenim per una banda el programa intergeneracional, que és un programa que se promou des de la regidoria de gent gran eh, i també des del de CIO, des del Servei d'Igualtats i Oportunitats, tenim el projecte de patis igualitaris i els diversos tallers d'informació eh, i sensibilització de cara a, <coughs> a la prevenció de violència de gènere i la igualtat d'oportunitats entre homes i dones.